Es preveia un partit fàcil pel Cardedeu, però de seguida es va veure que no seria així quan l'àrbitre va indicar l'inici de partit. A Cardedeu, per mostrar la seva superioritat davant l'equip contrari, el minut 14 va marcar el seu primer gol. El partit transcorria a favor dels cardedeuencs, però poc després l'equip Sant Joan de Montcada va marcar el gol de l'empat amb un xut directe per una falta provocada pel Cardedeu. Va començar la segona part i els dos equips van sortir molt concentrats. Començava un nou partit. L'entrenador del Cardedeu va realitzar dos canvis cap al minut 60, però no va ser suficient per marcar un segon gol. El temps anava passant i cap dels dos equips aconseguia marcar la porteria contrària. Els jugadors van començar a ficar-se nerviosos i, degut a això, l'àrbitre no dubtava a ensenyar targetes grogues tant pel Cardedeu com pel Sant Joan. El partit es va allargar fins al minut 97, degut a les faltes i quasi una possible lesió, però no va ser suficient perquè un dels dos equips marqués un últim gol.